Els accessos a l'aeroport del Prat per les carreteres C31 i B22 s'han convertit habitualment en una filera de cotxes aparcats al voral. Són conductors que van a buscar amics o bé familiars que arriben a l'aeroport però volen evitar pagar per aparcar, sobretot des que es va posar en marxa el pàrquing express. Els Mossos persegueixen aquesta pràctica, que passa més sovint, lògicament, durant les èpoques de vacances. Marina Solà. Sí, avui hi ha programades un miler d'operacions entre arribades i sortides aquí a l'aeroport del Prat. I això es nota tant a l'interior com a l'exterior de les terminals, on hi ha un tràfic de vehicles i passatgers. I també es veu sobretot aquí al pàrquing express, una zona on es permet estacionar el vehicle de forma gratuïta durant 10 minuts. És un servei que també tenen altres aeroports d'arreu del món i allà el límit de durada per aparcar, per estacionar-hi, va entre els 5 minuts i la mitja hora. Està pensat perquè hi estacionin els passatgers o els familiars dels passatgers que han d'agafar un vol, han de sortir a volar. Però també són molts els usuaris que hi venen per recollir passatgers que acaben d'aterrar. Com que la gratuïtat és només de 10 minuts, el temps passa, alguns cops s'esgota aquest termini de gratuïtat perquè els vols alguns cops es retarden i al final han d'acabar de pagar aquest aparcament, la tarifa de l'aparcament. Per això, per evitar-se aquest pagament, molts opten per estacionar als vorals de l'exterior de l'accés de l'aeroport i esperar l'avís de la trucada de que el seu familiar ha arribat per acostar-se a l'aeroport. És una pràctica prohibida que pot arribar a sortir molt cara. Paren al voral de la carretera que va fins a la T1 de l'aeroport del Prat. Lo hacen casi todo el mundo, aquí lo avisan cuando salen, luego la gente se sube y no tienes que parar en el parking. Per no pagar pàrquing ni res i agafar allà a la zona de ara aterrat i encara no va la cinta de l'equipatge, farem tard. Una pràctica habitual per a molts conductors i que ha anat a l'alça des que fa 5 anys es va posar en marxa el pàrquing de recollida express. Els Mossos, però, adverteixen que estacionar o parar en punts com aquest està prohibit. Sí, los Mossos de Escuadra alguna vez se paran y dicen que circula o te multamos. Sobretot en el torn de tarda i en el torn de nit, les primeres hores del torn de nit, doncs es fan moltes passades per aquí. No és un lloc on es pugui parar. Se rebassa, se supera una línia longitudinal contínua, que està prohibit estacionar en el voral d'una autovia i, a més, hi ha el senyal vertical que prohibeix estacionar en aquest lloc. Per tant, de totes, està prohibit estacionar aquí. I fer-ho pot comportar sancions d'entre 40 i 200 euros. Fins al juny, els Mossos han denunciat més de 1.400 conductors. Qui també ha notat la instal·lació d'aquestes pilones, a més de la reducció del temps gratuït del pàrquing express de 15 a 10 minuts, són els treballadors d'aquesta gasolinera. Hi ha conductors que opten per esperar aquí. És que, clar, allà amb el tema del pàrquing i tot, de la manera que està muntat ara l'aeroport no va gaire bé. I és millor esperar-se aquí i quan arribi tarda 5 minuts i el recull i ja està. I és segur econòmic perquè no pagues res. He parat aquí perquè he d'anar a buscar el meu germà a l'aeroport i com vaig una mica d'hora, espera't aquí que no has de pagar pàrquing, fas un refresc i fins que sigui l'hora. Unes parades que s'accentuen durant els mesos d'estiu.